benvinguts a la informació meteorològica i previsions per Agbar. Avui tenim notícies impactants, estem molt contents, que no vol dir que s'hagi acabat la sequera, ja ho veuran. Primer tot, el que ha passat a Dubai és excepcional. 80 litres per metre quadrat cauen en tot l'any, 120 litres van caure 125 en dues hores. Excepcional. Canvi climàtic. Són fenòmens extrems. Aneu a veure una imatge ara curiosa de la Neto, blanc a mitges, amb aquest color terrós fruit de les nevades amb pols sahariana en què van caure en aquella zona. I imatges curioses també les del cap de setmana del que ha passat. Això és la ciutat de Barcelona, les platges plenes com si es tractés del mes de juliol amb rècords de calor. Ja veuran què passarà aquí uns dies. L'abril és traïdor. Aquesta imatge del Montseny nevat correspon al 12 d'abril del 2018, però això no és res comparat amb el que passarà d'aquí uns dies. I acabem amb aquestes imatges realment curioses. A la ciutat de Hillsborough, a Oregon, aprofiten tota l'aigua de pluja que cau a la ciutat, la canalitzen amb filtres, la netegen i la fan servir pels parterres, per regar jardins, fins i tot per reutilitzar-la per molts altres serveis. Important el que fan en aquesta ciutat de Oregon. Anem a la previsió, que hi ha moltes novetats. De moment, divendres i dissabte, tranquils, temperatures que es recuperen, però dins de la mitjana. Diumenge començarà a refrescar-se el temps amb alguns ruixats i atenció al que passarà dilluns i dimarts. Una bossa freda molt activa provocarà nevades a cotes baixes, relativament baixes, tempestes de calamar-se, ruixats, en fi, un temps de ple hivern, també el dia de Sant Jordi, malauradament, els embassaments que començaran a rebre potser una miqueta d'aigua. Anem a veure què passarà més endavant. Doncs més endavant, temperatures força baixes gran part de la setmana i atents al que podria passar al voltant del 27, 28, 29, amb pluges més o menys importants. Ho anirem veient als embassaments que es podrien recuperar una miqueta més. Ho anirem comentant. Fins aviat.